El professorat responsable de les assignatures està immers en el procés de disseny i redisseny de les assignatures per tal de millorar l'experiència d'aprenentatge dels estudiants de la UOC. Aquest procés es du a terme d'acord amb el model de disseny de l'aprenentatge basat en reptes anomenat model Repte New, i l'eLearn Center n'impulsa la progressiva implementació de les assignatures dels diferents programes de la UOC. El model Repte New es basa en activitats d'aprenentatge definides a l'entorn de situacions que representen un repte per als estudiants, tenint en compte les competències que ha de desenvolupar en l'assignatura. Per treballar cadascuna de les activitats, els estudiants disposen d'un conjunt de recursos d'aprenentatge diversos i específics en un agregador anomenat New. Un equip d'experts de l'eLearn Center i de la biblioteca acompanya el professorat en el procés de disseny de l'aprenentatge. Candela Oller, professora dels Estudis de Ciències de la Informació i Comunicació, ha passat per aquest procés d'assessorament per redissenyar la seva assignatura Comunicació Corporativa i Relacions Institucionals seguint les pautes d'aquest model. Cris Girona, de l'equip d'assessorament per al disseny de l'aprenentatge de l'eLearn Center, ha estat la seva referent. En què consisteix aquest assessorament? L'assessorament és un procés d'acompanyament expert personalitzat per cada docent i assignatura. Pel que fa a l'assessorament amb la Candela, li vam proposar redefinir la seva assignatura en base a reptes que els estudiants han d'anar resolent. L'objectiu d'aquests reptes és millorar la implicació dels estudiants en el seu procés d'aprenentatge, ja que els permet veure l'aplicació real d'allò que se'ls proposa treballar en cadascuna de les activitats. Valoro molt positivament l'assessorament que vaig rebre per part de l'eLearn Center a partir de la creació d'un procés de diàleg sobre el disseny de l'assignatura, rebent orientacions metodològiques sobre aquest. Personalment, destacaria l'ajuda rebuda per ajustar correctament el creditatge a cada una de les activitats. I per fer-ho vaig haver de tenir en compte el temps de les tasques que ha de desenvolupar l'estudiant, la lectura o el visionat dels recursos d'aprenentatge, a més d'altres ítems que em van recomanar, com és el temps d'organització dels estudiants per familiaritzar-se amb el campus o bé la lectura dels enunciats. Aquesta reflexió em va permetre veure si la càrrega de treball que li demanava l'estudiant en el seu treball amb els materials i les activitats era adequada o, pel contrari, calia reajustar-la. L'objectiu d'aquest procés és equilibrar la càrrega de treball de l'estudiant en relació al creditatge de l'assignatura. Per tant, la pregunta que hem de fer-nos no és tant quant de temps trigarà l'estudiant a resoldre una activitat o a desenvolupar una tasca, perquè habitualment no l'encertarem, perquè cadascú té el seu ritme, sinó que és quin temps mínim pensem que l'estudiant hi ha de dedicar per resoldre el repte amb èxit. L'assessorament individualitzat que rep el professorat es beneficia de la tasca interna de coordinació de l'equip d'assessorament per al disseny de l'aprenentatge de l'eLearn Center, que ofereix una resposta unificada a través d'exemples, recursos, consells metodològics i, fins i tot, recomanacions per a la implementació de l'assignatura. Tot això queda recollit al web de recursos per al disseny de l'aprenentatge, ELC Kit, on el professorat pot trobar guies, fitxes, exemples de bones pràctiques i altres publicacions relacionades amb el disseny formatiu. En l'elaboració del NIU també participa la persona referent de cada un dels estudis de l'equip de biblioteca per a l'aprenentatge. Quan es va dissenyar aquesta assignatura van donar suport i assessorament a la professora des del minut zero. Per una banda se li va explicar que podia fer recursos d'aprenentatge de producció pròpia, entre els quals es trobava un audiovisual. Per altra banda, també li vam oferir elaborar una cerca documental especialitzada en fonts fiables, de qualitat i sobretot que responguessin a la necessitat d'informació de la professora. També Francesc Núñez, professor responsable de l'assignatura El problema del real dels Estudis d'Arts i Humanitats, ha passat per aquest procés de pensar l'assignatura segons el model Repte New, assessorat pels seus referents de l'eLearn Center i de biblioteca. Al dissenyar l'assignatura vaig poder incloure tant recursos externs com materials de nova creació per donar una millor resposta a les necessitats dels estudiants. Gràcies a les recomanacions de biblioteca vaig poder triar el tipus de recurs més apropiat per a aquest cas en particular. També valoro molt positivament el suport que la Bel em va proporcionar per plantejar els reptes i molt especialment en la concreció dels resultats d'aprenentatge, que sempre és difícil, sempre tenint en compte les activitats que volia plantejar als estudiants. La veritat és que el resultat és molt satisfactori.
Bel Palou, de l'equip d'assessorament per al disseny de l'aprenentatge de l'eLearn Center, ha estat la referent del Francesc. Recordo que al Francesc li vam donar suport en la definició de les activitats i en base a aquestes vam estar concretant els resultats d'aprenentatge tenint en compte les competències definides a la memòria del màster universitari en filosofia pels reptes contemporanis. També vam posar especial atenció en la definició de les orientacions dels recursos d'aprenentatge. Per una banda, ens interessava fer arribar als estudiants què els aporta cada un dels recursos proporcionats, així com indicar de quina manera esperem que hi treballin. Per una altra banda, amb les orientacions volem facilitar l'organització dels estudiants. Aquest procés de treball conjunt entre professorat i referents de l'eLearn Center i biblioteca enriqueix el disseny de l'assignatura, actualitzant-la i donant resposta a les necessitats de l'estudiantat. Treballem per crear un disseny de l'aprenentatge de qualitat als estudis de la UOC.